dibuix d'aquest altre País Valencià invisible, tant a molts sectors del País Valencià com, per descomptat, a altres territoris de parla comuna, com és a Catalunya, era molt important, perquè crec que un moviment cívic en defensa i promoció de la nostra llengua, com és el de la base social al País Valencià i com és, en concret, Escola Valenciana, necessita d'una dignificació que no tenia, crec que fins ara. Un documental d'aquest caire no es puga veure al País Valencià a través d'una televisió com és Televisió de Catalunya, que nosaltres n'entenem perfectament i que desitgem veure, és paradoxal. És paradoxal, però nosaltres també tenim altres vies de difusió d'un documental com aquesta, començant amb una preestrena a València i després, a través dels diversos patrocinadors i del propi productor com és VilaWeb, anar fent presentacions al llarg del país, als pobles, a les ciutats, a les comarques, que és com així actuem.